Amb una cantada d'havaneres al Parc de la Trancera han començat a Balaguer els actes de celebració de la Revetlla de Sant Joan d'aquest 2022. Durant l'actuació, a càrrec del grup Pescadors de l'Escala s'ha repartit coca de Sant Joan. Des de la paeria aquest any s'ha volgut que el màxim nombre de persones de diferents edats poguessin participar en la festa i per això han decidit recuperar aquesta activitat que ja s'havia celebrat fa uns anys. Bé, doncs una de les novetats d'aquest any ha estat el concert d'havaneres a la tarda. Era una activitat que ja volíem recuperar perquè també aquesta gent de mitjana i més avançada d'edat tingués algun acte més específic per ells durant la revetlla, i és això, no? Arriba la flama aquí a Balaguer, gràcies a la colla ciclista i la recepció d'aquesta gràcies al Ball de Bastons, que ens han fet la lectura del manifest, i bé, ara estem en ple concert d'havaneres, acabem de repartir la coca i bé, amb ganes de que la revetlla segueixi bé i que la gent disfruti al màxim. Prèviament ha tingut lloc l'arribada de la Flama del Canigó. La Flama l'han portat membres del Club Ciclista Balaguer després d'un recorregut de 150 quilòmetres des de Puigcerdà. Des del club han parlat d'una bona experiència. L'experiència ha sigut, per mi ha sigut nova, perquè l'any passat hi va anar, però vaig anar d'acompanyant, només vaig fer un tramet de bicicleta perquè érem dos i algú havia de portar el cotxe, però aquest any ja ens hem trobat acompanyants de portar el cotxe i així hem fet tot el tram, 150 quilòmetres, ho he trobat estupendo. Per mi ha sigut una experiència molt guapa. Pensava que no aguantaria i ha sigut perfecte. La calor ha sigut bé, perquè la temperatura de sol, el sol, però baixant, l'airet aquest de muntanya és diferent totalment de d'aquí. Però bueno, avui s'ha aguantat bé, bé, perfecte. Acte seguit s'ha fet la lectura del manifest a càrrec del Ball de Bastons del Casal Pere III. El manifest ha girat entorn a la defensa de la llengua i la llibertat cap al procés de la independència. Que vehicula les nostres idees. A la nit els actes han continuat amb la Rua de Llum i Foc de Sant Joan, una rua que ha anat a càrrec del grup local Diables Bèsties Ferestegues de Balaguer i la companyia Santimbanquis de Bellvís. La rua ha sortit des del portal del Gel i ha fet un recorregut per diferents carrers fins a arribar al Parc de la Trancera. A continuació s'ha fet la tradicional encesa de la foguera i s'ha pogut gaudir d'un espectacle piromusical. La Revetlla de Sant Joan ha acabat amb les actuacions de dos grups. El primer, músics de carrer, que han fet un concert tribut a Charango, i després ha estat el torn del grup de versions Hey Pachucos.